Necessiten diners per pagar l'actor, ningú els subvenciona i el productor els matxaca. L'Eric vol salvar la situació, així que pagarà de la seva butxaca. Una gallina que no sap volar però sap parlar, fa la websèrie encara més surrealista. No us exalteu, tampoc és tan estrany, a la vida real coses més absurdes passen. I ara tornem allà on ho havíem deixat, la Marta està esperant que arribi l'actor a casa. Perquè hem d'assajar l'escena aquesta porno. Ja, d'acord. Obre les cames. Sí? Així? Ja. Molt bé. Una mica més? Aquí? Aquí és una roda del porno. Sí. La puta mare, perquè és la tercera casa on entro i a les altres dues no els ha fet gens de gràcia. Bon dia! Aquest noi està begut. No, deu ser d'aquests del món de l'espectacle, allà són més liberals. Gerard Labristany va protagonitzar una sèrie de televisió a principis de la dècada dels 2000. Futura, la primera sèrie de ciència-ficció produïda per TV3. Un desastre total d'audiència i crítica que va catapultar l'ostracisme al Gerard. I no va trigar a caure en depressió. Va ser detingut nombroses vegades per conduir sota efectes de l'alcohol i escàndol públic, ja que va prendre per afició anar-se a despullar els geriàtrics. Futura, des de llavors, s'ha convertit en una sèrie de culte. I amb la qualitat del gran Louis Chauffour, la carrera del Gerard reviurà al mateix nivell que la de Travolta amb Tarantino, Robert Downey Jr. amb Iron Man, o Letizia Sabater després de reconstruir-se l'Himen. Ara ho frego. Marta, estàs segura que això és el que vols? Quines altres opcions tinc? Què, treballar com a caixera al súper? No, gràcies, passo de prostituir-me. A més, aquí no li he de donar explicacions a ningú, saps? Que confio en tu i en el Louis i fins i tot en l'Eric, de vegades. Crec que estem fent una cosa innovadora, no? Gerard Labristany. És un plaer conèixer-lo. Sap, sóc un gran admirador de l'estètica neopunk de Futura. Espero grans coses de poder treballar junts. Qui coi ets tu? Emili, el vull fora de la pel·lícula. Fora? Que com que fora? És molt poc professional, no l'has vist? És un borratxo. Tu també ets un borratxo. Ja ho sé, però jo sóc el senyor director. Ara tothom es pensa que es pot drogar? Doncs no és tan fàcil. Però si em vas suplicar que... Suplicar? Jo no suplico a ningú. Mira, em vas demanar que volies el Gerard i te'l vaig aconseguir. Que ara ja no el vols. Mira, Louis, ja sé que no domino els rodatges tant com tu, però t'hauràs d'empassar Labristany. Un director de renom com tu, amb una qualitat extrema, amb un savoir-faire... Com pot ser que no et puguis aconseguir una interpretació digna d'un Gaudí d'algú com ell? Gaudí, no em parlis d'aquella colla de burgès. Bueno, que Gaudí, Goya o el que sigui, tant se val. M'estàs dient que no pots. No, perquè si no poguessis sí que l'hauríem de fer fora. Només si no pots, esclar. Emili, escolta'm, mira. Ai, quina llàstima. No saps res de cine. És evident que puc. Mira, sap molt de greu per tu, però haurem de seguir comptant amb el Gerard Labristany. Quan acabi de recuperar-se anirem a gravar l'escena del parc. Com? L'escena del parc? Però si allí ja hi ha sexe. Morena mía, estos son los pecados cometidos. Gravar sense que ens vegin. Cap problema. Durant el meu primer curtmetratge vaig gravar un pla seqüència al despatx del president de la Generalitat i ningú se'n va donar, ni tan sols els actors. Ja ens convé, ja. No vull imaginar el sarau que es formaria si alguna mare ens enxampa en ple... Ja m'enteneu. Ai, Eric, no siguis carca, per favor. Vull dir, les mares d'avui en dia són persones com tu i com jo. Cap mama s'exaltaria al veure dos adults fent l'amor davant dels seus fills. Però si l'amor és una de les coses més precioses que hi ha, Però qui diu aquesta, tio, de fer l'amor? Jo pensava que veníem aquí a follar, no, nano? Gerard, maco, repassa el guió, El meu mètode d'acting, jo no tinc mètode, carinyo. Jo actuo i ja. Que s'ha de follar, doncs es folla. Que s'ha de fer una persecució sobre una taulada amb 40 terroristes disparant allà, doncs es folla. I ja està. Equip! Aquesta és l'escena més important de tota la pel·lícula. Els nostres protagonistes es coneixen, s'enamoren
I la seva passió desenfrenada provoca que no puguin esperar a arribar a casa. Gravarem primer l'escena de sexe i llavors passarem a uns plans de tall. Així que, Gerard, assegura't que l'erecció valgui la pena. Així m'agrada, nervis de rodatge. Càmera a punt! Preparada! Motor! Action! Nena, tens hora? Són 2:15. Hora de munyir. Au, el cavall. Ai, perdó. Aquí. Que això costa, Sí? Vale, estupendo. Vale, estupendo. Pots, no? Jo. Vale. Ja està. Vale. Uns ulls et canvien el dia, Aigua! una mirada, un somriure. Tens que escoltar el pas per tu públic, eh? Ja no se t'acudeixi deixar de gravar. I jo què vols que faci? Fill meu, què passa? Senyora! O es posa a fer la tisora amb la Marta o surt de plano, perquè ara mateix m'està rebentant la puta presa! Aquest no és el Gerard Lavissant. Jo diria que sí, Haver-ho dit, que estàveu gravant, home. Bé, pensàvem que ha donat l'estil de la pel·lícula... Què dius? Home, no siguis carca, A veure, mira, les mames d'avui dia són persones com és ara tu i jo, Cap mama s'exaltaria al veure una parella d'adults fent-se l'amor davant dels seus fills, És una de les coses més precioses que hi pot haver. Que necessiteu extras per la pel·lícula? Perquè, mira, jo sé fer molt bé el pollastre invertit. Sí, una pel·lícula amb el Gerard Lavistany. I home, té uns pits grossos! Ui, són bellíssims! Eudald, escolta'm, em pensava que només caldria una targeta de memòria per gravar l'escena del parc. Vés a buscar l'altra, sisplau, va. Sí, Louis, ara hi vaig. Iaia? Sí? La targeta de memòria és a la butxaca petita. Hola, sóc l'Eric, el productor de la pel·li. Cada cop em resulta més difícil veure la Marta com interpreta les escenes. He aconseguit els diners. Ha estat una situació una mica estranya. S'ha escapat! S'ha escapat! El senyor Rossinyol s'ha escapat.